Hola, benvinguts de nou. Que us podem ajudar en alguna cosa? Com va el cicle formatiu que estàs realitzant? T'agrada? Ja imagino que estudiant molt, oi? Eps, però fas cara de preocupat, que hi ha alguna cosa que t'amoïna? Ja ho veig. T'agradaria saber com ho podries fer per estudiar i treballar alhora. Generalment, treballar és un dels principals objectius dels estudiants de cicle formatiu, però moltes vegades és molt difícil compatibilitzar les dues coses. Anem a buscar com ho podríem fer. Agafem un navegador i fem una cerca, posem cicle formatiu, estudiar i treballar. I la solució que ens dona és l'AFP Dual. L'AFP Dual justament és una fórmula que et permet estudiar en el teu centre educatiu i al mateix temps treballar en una empresa. Tot comença amb una entrevista de feina que realitzarà una empresa a mitjans del primer curs. Si la superes i ets seleccionat, podràs, durant el segon curs, compatibilitzar les dues coses. Estaràs unes hores al teu centre estudiant els diferents mòduls i unitats formatives del teu cicle i les restes d'hores estaràs treballant en una empresa de manera remunerada. I a més, aquestes hores et serviran i et comptaran com a mòduls del teu cicle formatiu. I amb tot això què obtindràs? Per una banda, obtindràs contactes en el món laboral, poder posar en el teu currículum que tens una experiència laboral i, sobretot, i el més important, haver tingut una molt gratificant experiència personal. I això és tot. Si ens vols seguir, ho pots fer a les diferents xarxes socials, al nostre Facebook, Twitter, LinkedIn i Instagram, o a la nostra pàgina web www.educem.com. Esperem haver-te ajudat i fins aviat!